Propostes musicals de qualitat i escenaris variats és l'aposta de la 12a edició del Festival de Música d'enguany. Per arrencar amb força, Sílvia Pérez Cruz omplirà el Centre Cultural amb la seva inconfundible veu i ho farà acompanyada de Toti Soler a la guitarra. L'espectacle musical que ens proposen porta el títol «M'exalta el nou, m'enamora el vell», fent referència al poema de Josep Vicenç Foix. Enguany, el festival recupera la proposta musical pels més petits per potenciar la coral infantil cardedeuenca. L'harmònica invisible acostarà el públic a la seva illa de la música, a la plaça amb Sant Claver. Seguint apostant pels escenaris exteriors, diumenge el grup Sants en Fot Montcardona proposarà els seus balls populars fent participar a tothom a la plaça amb Sant Claver. Els tres membres faran sonar el violí, la guitarra, l'acordeó diatònic, el flabiol i el tamborí. El festival també ha deixat lloc per les cançons tradicionals catalanes i del moviment de la nova cançó, amb l'actuació al cor líder càmera, cançó vella, cançó nova. Per cloure el festival, la soprano Sabine Van Wasswerk omplirà el Centre Cultural amb la seva veu acompanyada del piano i la guitarra. La primera part anirà dedicada a les melodies italianes i cançons espanyoles i la segona part a les melodies i àries d'òperes. Els organitzadors del festival creuen que enguany serà tot un èxit per les bones propostes del programa i pel seu públic fidel de cada any.